Amb el repartiment de més de 1.600 litres d'orxata des d'una barraca muntada en plena plaça de la Mare de Déu, el Consell de Denominació d'Origen Xufa de València ha celebrat la novena edició del dia que dedica a la promoció d'esta típica beguda al mateix temps sana i refrescant. Afortunadament, la pluja no va deslluir l'ocasió durant el matí del diumenge i llargues cues de veïns i turistes es van disposar a provar el saborós suc del tubèrcul que es cultiva en 18 municipis de la comarca de l'Horta de València. La producció actual s'estima en uns 7 milions de quilos, dels que resulten entre 45 i 50 milions de litres. Tot això per a gaudir de paisans i també de forasters. Sí, la probé, es muy buena. Les recomiendo a todo el que venga aquí a Valencia que la pruebe, que es muy buena. La prima volta que lo assaggio. Ed è buonissimo, pensavo che non mi piacesse, invece mi piace molto.